Bon dia, éssers de llum! Avui vos diré la importància de la paciència a l'hora de veure com la llei de l'atracció funciona. Per posar-vos la importància de la paciència a la llei de l'atracció, vos posaré un exemple. L'univers és com un supermercat. Tu vas agafant d'aquí i de més enllà. I quan vas a pagar la cua, en el principi, les primeres compres, tindràs una cua un poc llarga i en el principi hi haurà un senyor o una senyora gran fent la compra. Tens dues opcions. O enfadar-te perquè la senyora gran o el senyor gran està anant a poc, enfadar-te, cridar a la persona gran i que la persona gran se posa nerviosa i en lloc d'anar més de pressa va més a poc i l'únic que aconseguiràs és que la cosa vagi encara més a poc o fins i tot tu decidesquis agafar-te de tapins, o sigui, tornar les coses a lloc i partir perquè tens pressa, o pensar, bé, si he vengut a comprar, si tenia pressa, haver vengut en més temps. I espera que la persona gran acabi de posar les coses dins la bossa i acabi de pagar. Al supermercat també hi ha l'opció que una altra persona cridi, estem d'acord. Però si tu estàs tranquil·la, pacient, tu ja tens les coses en la mà, només has de pagar, que es pagar és amor, bona actitud, paciència. Això és el preu que has de pagar perquè la llei de l'atracció acabi de funcionar. Vibració alta. Clar, si només haver d'esperar, en lloc d'haver d'esperar 2 setmanes, n'esperes 3, n'has d'esperar 3, perquè l'univers s'està recol·locant i te poses nerviós o nerviosa, clar, te poses nerviós, penses, però si jo el tinc en la mà, perquè no puc pagar, perquè no puc anar a la caixa i pagar, i perquè no posen un altre caixer, i perquè no sé què, i per què. I perquè no posen un altre caixer, o perquè la senyora no podia haver anat a una altra hora. Aquest i per què és equivalent a anar deixant coses a les estanteries i partir. Simplement, quan facis meditacions de la llei de l'atracció, quan facis
11 per 1. També paciència. I quan la persona gran acaba, la cua va disminuint i quan pagues ja és teu. Però has de pagar amb amor, amb paciència, gratitud. Dona les gràcies, sempre donar les gràcies. Dona les gràcies. I quan ja ho tens en sa mà, quan ja tens el que vols en sa mà, gràcies, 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 agrair-ho. Agrair-ho molt. I a un supermercat, de veres, quan vos passi que hi ha una senyora gran allà, simplement teniu paciència perquè si vosaltres arribeu a grans vos agradarà que vos tinguin paciència. I l'univers és el mateix. Has de tenir un pot de paciència, perquè les primeres vegades aniràs al supermercat i te trobaràs una senyora gran comprant. Amb això què vull dir? Que de vegades, el que ja vos he dit abans, però vos ho repetesc, de vegades la llei de l'atracció no és immediata. Has d'esperar perquè s'han de recol·locar coses. S'ha de recol·locar l'univers, s'han de recol·locar coses. I a lo millor t'ha de passar una cosa dolenta, però això és una altra història. Ja vos ho conto la setmana que ve.